sabien res. Hi ha una cosa que nosaltres com a grup municipal vam demanar a l'Ajuntament de Lloret de Mar, la informació que tenia de l'autopista, i va ser al·lucinant, es van passar un plànol. És tota la informació que tenia l'Ajuntament de Lloret de Mar. Un plànol com el que hem vist ara, és tota la informació que van passar. Ni estudi d'impacte ambiental, ni per on passaria, ni res, solament un plànol. Dius, aquí tens tota la informació que tenim de l'Ajuntament de Lloret de Mar. I d'això no fa gaire, perquè precisament ens sumaven que això tiraria endavant i volien saber si s'havia consultat a l'Ajuntament, si s'havien consultat al territori sobre tot això. I és mentida, i no s'ha consultat al territori. I molt menys a les persones que vivien al territori. I això és per camar.